Una vegada tregui la mascareta, m'entendreu millor, jo crec, i a més estic vacunat i som grup bombolla, per tant, no hi haurà problema. Qui ho havia de dir, no?, fa un any, no?, que tot parlar de grups bombolla, de mascaretes, qui ho havia de dir, i ens trobem aquí, un any després, i fent música, que és el que és també important. No cal dir que, bé, serà difícil avui parlar, perquè les emocions són moltes. Això, per recordava justament fa un any, amb la impotència de veure com Igualada doncs, anaven retornant aquestes notícies i aquestes inquietuds i tot el que ha anat passant. Simplement ens fa una il·lusió tremenda a tots, que aquí compartir amb vosaltres aquest moment i només volia dir-vos doncs, que és una primer d'agraïment, evidentment, per l'Ajuntament, evidentment els de Cultura, d'haver fet possible, d'haver apostat per la cultura segura i sobretot per a tots vosaltres, que no deixa de ser un acte d'heroïcitat ser aquí en un concert, en aquestes circumstàncies, i és d'agrair. I els músics, els que tots hem patit, ja més que d'altres, però tothom ha patit, però especialment el sector de la cultura. Per tant, el primer de tot és agraïment. I després de res, us portem doncs, un bocí, una mica de llum, ja que comencem a veure la llum al final del túnel, sembla, doncs una llum amb la música de les il·luminacions, ja veureu. Si voleu aprofundir en aquesta obra, que no és gaire coneguda, però és una obra capdalt del segle XX, si teniu ocasió doncs, de baixar-vos el programa amb el codi QR, doncs podeu aprofundir també en els textos dels poemes en francès de Rimbaud, traduïts molt bé per Palau i Fabra, el català, podeu quedar aprofundint aquesta obra realment magnífica, ja veureu que la gaudireu, on ja veureu molts daltabaixos, hi ha moltes, és una obra realment molt contrastant, amb moments realment bàrbars, moments d'optimisme desbordant, una mica una muntanya russa d'emocions, que és una mica el que hem viscut aquest any. I després, més llum del Mediterrani, que també ens fa molta falta. Llum de la Costa Brava, dels magnífics poemes de Maragall, que van inspirar doncs, aquesta obra capdalt també del segle XX, que són les Vistes al mar, del nostre Eduard Dubra. De res més, a gaudir i fa molta emoció veure tants amics familiars que feia tant temps de veure's els ulls, anava a dir les cares dels ulls, de moment ens veiem. Thank you.
Thank you.
désolée. Plus se sont exportés vos mondes. Sans besoin, et plus bien sûr, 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 plus bien plus à la façon de la nuit de Dieu. Rouges au noir, gris coloré, nazis et piquets de toile. Lurent, effacés du fourmis, l'opin de Dieu en sentier. Des arômes, volant de la dimanche prière, des thank you.